Ruego silencio a todos los diputados y diputadas, por favor. Gràcies, presidenta. Senyories, aquesta moció del PP, una vegada més, és la moció de la maldat. És la moció que no sé com qualificar. És que sempre és el mateix, aquesta gent. És Catalunya, els migrants, Catalunya, els migrants, Catalunya, els migrants. Sense aquest tipus d'enemic és que no tenen res que portar aquí. Anem per parts. Aquesta gent el que volen és treballadors i treballadores sense drets. Perquè si no tenen drets, surten més barats. I per això votarem que no a aquesta moció. I ho diré encara més clar. Regularitzar no és cap caprici. Regularitzar és treure gent que ja està vivint aquí, de la gàbia administrativa en la que viuen, perquè puguin treballar amb drets, perquè puguin cotitzar, perquè puguin denunciar els abusos, perquè puguin organitzar-se sindicalment, etc. Amb això vostès estan en contra d'això? La gent és migrant però no és imbècil. Si venen aquí és perquè venen a treballar, perquè hi ha una demanda de treballadors enorme. I de fet, si s'ha regularitzat i ha sortit aquesta ILP des de l'any que teníem penjada, des de l'any 2021, ha seguit perquè a l'estiu del 2025 la COE i Foment demanen que, sisplau, regularitzin immigrants perquè no tenen mà d'obra. Aquesta és la realitat, malauradament, de per què ara i no abans aquesta tirada endavant de la ILP. El PP el que defensa és un mercat de mà d'obra dòcil, gent amb por, explotable, més barata. És a dir, fan negoci de la misèria. El PP ven efecte crida, el PP, Vox i aquells, i els de Ciutadans de Junts també, aquests també igual, que amb això estan d'acord. Avui tornaran a votar una vegada més aquest bloc, que aquest sí que funciona, que és el bloc de les dretes i l'extrema dretes, que funciona molt bé. Avui utilitzaré, de més, perquè no m'acusin de res especial, utilitzaré dades com les de Funcas. No són antisistemes, és un think tank que està aquí a Madrid mateix, representant del capital, agafin l'últim número de Funcas i el llegeixen. Econòmicament, diu, econòmicament i demogràficament, el que vostès anomenen problema és en bona part la columna vertebral de sectors econòmics sencers de les societats d'aquests països. Repeteixo, diu Funcas. Funcas diu, la immigració ha explicat que fins al 47% del creixement econòmic recent vingui dels immigrants. Vostès insulten la mateixa mà d'obra que utilitzen i que exploten. Anem als fets. Diuen que aquesta regularització no respon a necessitats laborals, però les dades diuen el contrari. Una part molt majoritària de la nova ocupació recent l'han ocupat persones migrants, i això no és ideologia. Això és una dada que vostès no poden refutar, que no poden refutar cap de les dades que diré aquí. Per això hem d'anar els eslògans, aquests barats i aquestes tonteries que realment fan que aquesta moció sigui realment un excrement. El que sí és ideologia, senyors de les dretes, el que sí és ideologia és que quan tens gent sense papers, tens gent que no pot dir no. No pot dir no a jornades eternes, no pot dir no a sous de misèria, no pot dir no a lo toma o lo deja. Aquesta és la realitat de la societat que vostès volen. De fet, els importa poc. Els importa molt poc. No veuen persones. Por favor, silencio, señores diputados y señoras diputadas. No veuen persones, veuen migrants. No veuen els que venen a treballar aquí. Aquest mig milió de persones que estan en l'economia submergida, veuen migrants. Els han deshumanitzat. I un immigrant se'l pot deportar, se pot fer el que vulguis amb aquella persona, perquè ella no té una identitat humana. Per dir-ho planament, donar drets no baixa salaris. Que baixa salaris és tindre la gent sense drets. Això sí que els baixa, i de cop. Després parlen d'una altra cosa molt interessant, que això col·lapsa els serveis públics. Sap què col·lapsa els serveis públics? Les retallades del Partit Popular, les retallades del PSOE, les retallades de Junts. Això és el que realment. Sap el que realment fa que no hi hagi serveis públics? Els 94.000 milions d'euros que ja estan contractats en temes d'armament. Això se carrega els serveis públics, no l'immigrant. Quan la gent va al metge i veu un immigrant, hauria d'agafar i dir, hi ha un immigrant i el que falta és un altre metge.
Aquesta seria la solució. Però la tàctica d'aquesta gent és que s'enfrontin pobres contra pobres, miserables contra miserables, perquè llavors no es fixen amb els de dalt, no es fixen amb els que tenen el poder, no es fixen amb els que fan que les escoles estiguin col·lapsades o que les escoles no tinguin les ràtios suficients. Aquest és el problema i aquesta és la seva tàctica i la seva, enfrontar pobres contra pobres per eliminar la lluita de classes dels que estan a baix contra els que estan a dalt. Aquest és realment el que busquen aquest discurs. I vaig acabant. Com deia abans, quan hi ha un migrant de més en un centre d'atenció hospitalari, el que falta és un metge de més. Quan hi ha barris tensos, el problema no és del qui arriba, el problema és de qui retalla, del qui no ha fet polítiques de vivenda durant molts anys. Aquest és el problema. En fi, no han dit res ni de la inspecció de treball, ni de sancionar empreses que contracten gent que explota, això no. Aquests no són delinqüents, aquests no s'han de deportar, encara que siguin d'una multinacional, aquests no s'han de deportar, encara que explotin migrants sense papers. La irregularitat, senyories, no és una essència, és una categoria administrativa que fabrica misèria. La millor manera de protegir els treballadors d'aquí és que el treballador que arribi tingui els mateixos drets que els que ja estem. Així ningú pot ser utilitzat per ningú. El soroll no paga lloguers, el soroll no omple neveres, els drets sí. I per cert, li dic al govern, per fer aquesta regularització ben feta farà falta que no hi hagi un col·lapse a la seguretat social, hi hagi un col·lapse per fer papers, perquè si segueix havent les traves burocràtiques que n'hi ha per regularitzar ara, no vull ni imaginar què passarà quan es tingui de regularitzar centenars de milers de persones. Moltes gràcies. Muchas gracias, señor Salvador. Por el Grupo Parlamentario Plurinacional Sumar tiene la palabra el señor Vidal Matas.